¿Te preocupa la lluvia y el frío en Fallas? La Yard del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Yard del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Yard del Fil patrocina al Casal. Què tal? Bona nit, benvinguts a este casal de Telesafor. Avui també nombrosa representació de les falles veïnes, les falles d'Oliva, que són molt protagonistes perquè estan de plena actualitat i perquè ara mateix hem convidat a les dues màximes representants de la festa a la ciutat d'Oliva. Parlem, hem convidat aquesta nit a la seva fallera major d'este any 2023 i a la presidenta de la Junta Local Fallera d'Oliva. Anem a parlar en primer lloc amb la presidenta, amb ni més ni menys que Ramona Pérez Cots. Molt bona nit, Ramona. Què Hola. Tal? Benvinguda. Bona nit, gràcies. I, per supost, a Estefania Chover, fallera major d'Oliva de 2023. Estefania, bona nit. Igualment, bona nit. Benvingudes a les dues, a este casal. Tenim moltes ganes de conèixer perquè volem saber molt de les falles d'Oliva. Les falles d'Oliva són les grans desconegudes que sempre les deixem allà un cantonet, però que ens interessen molt perquè són unes falles molt propulsores, amb molta festa, molts actes, i de la vostra mà volem conèixer què estan preparant en este 2023. Primer que res, comencem amb tu, Ramona, perquè ens contes un poc la teva experiència al front de la Junta Local Fallera d'Oliva, que ens contes un poquet el teu projecte d'aquest... Bueno, això, la veritat és que va ser arribar un poc en un calbot, no? No era la meva intenció, ni molt menys, però bé, així estem. I el projecte és dur endavant les falles d'Oliva, continuar amb la tasca que han fet, que ha portat l'anterior junta, que va ser molt important, portar el nom d'Oliva i les falles d'Oliva a on, això, que deixem de ser unes desconegudes i que estem ahí, som un punt important, treballem per la festa molt. Perquè sou un total de 7 falles a la comissió, a la junta local, sí, a la ciutat, a la qual cosa denota que cada vegada va augmentant, amb una nova comissió, la falla de la platja, no? En este cas, la Mar, que bueno, pues, ha sumat a aquestes falles, a aquestes 6 falles que ja hi havia a la ciutat d'Oliva, i bueno, que està oberta la porta, que hi hagi més comissions, com ho porteu? Això és que al final depèn de la gent que tinga ganes d'associar-se i de fer festa i de tirar endavant. El que tenen que tindre clar és que no és una cosa senzilla que dius vaig a muntar-me una falla i ja està tot fet. Comporta molt de treball, molt d'esforç, molt de compromís per tota la gent que vulga tirar la festa endavant. No és fàcil, però bé, al final jo penso que és voluntat de les persones. Ahí no tenim res que ni oposar ni res. És això. Va sorgint, no? Sí, va sorgir, correcte. Imagina que agafes la junta local després d'una pandèmia en la que, bueno, no ha sigut fàcil. De fet, la ciutat d'Oliva es va quedar sense falles en l'any 2020-2021. Les heu tingudes en 2022, però no ha sigut fàcil recuperar-se, no? Imagina que un estament social a Oliva com les falles costa una miqueta, no? Com és la teua perspectiva una vegada agafes la junta local? Bueno, jo penso que qui ho va tindre complicat i els que van tirar endavant van ser l'anterior junta, no? Que van tindre que allargar, a més, amb totes les circumstàncies que alrededor que va passar, no? Amb Vicente, l'anterior president de junta local,
malauradament va faltar uns dies, unes setmanes abans de Falles. Té que haver una persona que es posa al capdavant, també sense esperar-ho, i que decidís dir, bueno, pues estes 3-4 setmanes que en queden, anem allà. I de repente es troba en 2 anys més, i bueno, jo pense que ells sí que van tindre que fer un esforç impressionant, i tots els membres de totes les comissions tenim que estar-los molt agraïts per aquest esforç que van fer, molt. I, bueno, i ara nosaltres pues, recuperant una miqueta i amb moltes ganes i, bueno, ja el dic, reprenent la tasca que ells havien fet, que és molt important. Què te comuniquen les diferents falles d'Oliva a tu com a presidenta, no? Quines necessitats o mancances tenen o què és el que te demanen o demanen a la Junta Local? Clar, ara mateixa el problema ha sigut estos 2 anys que econòmicament han sigut duríssims. Ara les falles estan a travegar pues, en un moment difícil econòmicament. I bueno, ahí estem lluitant per poder traure tot endavant. En tots els llocs estan així, no, diguem-nos que els diners són els que són. I bueno, jo pense que és el que tots igualment també m'han comunicat la necessitat o que tenim que treballar per això, per posar a Oliva, per posar les falles on es mereixen. I quin és el projecte ja a nivell més personal que vols per a aquestes falles d'Oliva? Tens algo pensat per a fer que es facin més de notar o que siguin un poquit més obertes a la societat de la comarca i de la comunitat valenciana? Bueno, este primer any el que anem a fer és, o el que estem fent és un aprenentatge, bàsicament, perquè a tots som una junta totalment nova, ho he llevat d'un component, i el que estem és ensenyant-nos, estem aprenent i intentant traure el millor que sabem tot, i per això també demanem disculpes si en algun moment no estem a l'altura, que no és perquè no tinguen ganes, la voluntat és molta, però bueno, i el que m'agradaria és, ja pensant en els altres anys d'exercicis, no? Que aconseguirem que unió entre les falles. Pense que si tenim unió entre les falles podem aconseguir moltes coses, però primer tenim que estar units, nosaltres, si volem donar aquesta imatge de que estem ahí, de que tenim les portes obertes. També nosaltres tenim que sentir-nos còmodes en aquest camp. I una cosa molt important que m'agradaria preguntar-te, i és que creus que necessita una població com Oliva una junta local, per exemple, que no té tavernes en este moment, no? En falles com Oliva, necessita una ciutat que té diverses comissions, tindre una junta local que redirigisca un poc tot i que s'ocupe un poc de tota la comunitat fallera de la ciutat? Sí, mira, conforme està ara mateixa de cara a les institucions, sobretot, som un canal de mediació o de comunicació. Una federació de falles té molta més força que a sol és una associació fallera. Nosaltres tenim un pes, tenim uns convenis, un conveni firmat amb l'Ajuntament, que això fa... Bueno, parlo de nosaltres perquè ara estem en l'Ajuntament, som la directiva, no? Però, en general, una federació de falles, no importa on estiga, de cara a les institucions, a l'hora de demanar subvencions, a l'hora de demanar edificis públics o ajudes o qualsevol cosa, de cara també a nosaltres com a federació, però també a les associacions. Pense que som un canal de comunicació i d'intermediació importantíssim. Sí. Sí. Al final, mira, estem fent la faena de tots, per a les falles, clar. Sí, sí. Bé, pues jo crec que, de moment, quants anys són els que te queden per davant? Sí, bueno, ara quan superem este, 3 més. 3 més, 3 més i este 4. Sí, ningú està en contra. De moment, el teu missatge és molt positiu, evidentment, ja que estarà ahí al costat de les falles i per això pues, està la figura, no?, de la Junta local. I bueno, després el preguntaré... Jo vull, sobretot, donar les gràcies a la gent que està ara mateixa en la Junta.
perquè estan per fent un esforç. No, feina. Sí. Hem parlat amb el teu homònim, com és Telmo Gadea, si a Gandia, que bueno, pues la feina, no? que se fa darrere d'una federació de falles o junta local és molta i desinteressada, sí. altruista, sí. que al final pues, te lleva temps a nivell personal per a dedicar-lo al món de les falles. Imagina que això és molt important, és sí, una dedicació. Sí, totalment. I penso que això... Bueno, s'ha de tindre, no necessitem cap reconeixement, però sí, almenys un poquet de comprensió. Sí, correcte. Sí. Anem a parlar amb la seva falla major, la teva falla major d'este any que comences, ja serà la teva primera, eh? I això n'hi ha que destacar-ho en majúscules, perquè serà la primera, una de les quatre, de les tres que van a vindre. Parlem amb Estefania Jover, que ja té molta relació també a la ciutat de Gandia, però ara coneixerem un poquet la història, si no se la saben ja. Estefania, benvinguda. Què tal? Conta'ns com ha sigut. Mira. Té la seva somriure, el seu somriure encaixat. Ja també és fallera de Gandia, de la Falla Escola Pia. Va ser anomenada reina de la festa d'aquesta comissió, però li va tirar més el pes, encara que ella volia portar-ho tot, però tot és impossible, ser fallera major de la localitat d'Oliva. Conta'ns un poquet de la teva tradició de les falles a Oliva, perquè tu eres fallera d'allí de tota la vida, no? Del 2015, de la Falla a la Mar, de la última... Quan es va fundar o quan Exacte. Va començar esta comissió. De la I quina és la teva experiència amb les falles d'Oliva? Pues res, hem estat ahí des del principi, pues això, el que deia Ramona, no, lluitant molt, perquè damunt som molt poquets, és una comissió molt xicoteta, i bueno, pues un tio és un dels fundadors, entonces pues ahí a pencar qui tenia que pencar. Ha sigut fallera major a esta comissió? Sí, en quin any? Va ser el primer any, va ser Reina del Foc, i en 2018 fallera major. I bueno, imagina que ja coneixes, no?, un poc tots els actes que té Oliva com a fallera major de la teva comissió. Ja has viscut un poquet de prop. A més, és que vinc de l'acord. Vens de l'acord. O sigui, vas estar en l'acord en el 2020-21, no? Exacte. Que també va ser en el 22. És a dir, has estat ahí uns quants anyets sí, ahí. Sí, perdona, que I bueno, la teva perspectiva en l'acord, com ha sigut? Bueno, brutal. Sí? Brutal. Les meves companyes, bueno, som una pinya avui en dia. O sigui, estem en contacte sempre, anem a tots juntes, som una pinya. I quan... Esbrines que eres tu la nova fallera major d'Oliva, t'esperes esta decisió? Comptaves en esta opció? O a llarg termini? O tan pronte no? O sí? O... A veure, és una il·lusió que sempre havia tingut. I més, pues, com saben que m'agraden molt les falles i que m'implique molt jo, pues, també crec que era pues, un poc un secret a voces, o que algun any anava a ser... No pensava que fora este, sincerament, perquè bueno, hi havia unes circumstàncies que no pensava que fora este. Però, bueno, el del xiringuito... Contants, volen saber la història del xiringuito. Bueno, això va ser en estiu, imagina. Sí, doncs pues estaven els meus companys de la cort i dic, estes estan ahí, jo no estic així, me'n vaig a veure-les. Bueno, venia de València i bueno, dic, va, que xiques que vaig. Total, que va coincidir que hi havia un dinar de reines ja d'allí, de reines del 2023. I bueno, pues d'ahí va així, fallera major d'Oliva. Però t'ho va dir Ramona? No, totes les reines. Vas a ser tu perquè t'ho van dir elles? Totes les reines, quan me van envolver, van començar, la fallera major, la fallera major. Va ser algo... Vale. Però, sí, va estar molt xulo. Com és la idea original? O sea, la idea que ja se ratifica com a fallera major, tu ja la coneixies, imagina? O com se proposa? No mos coneixíem, No mos coneixíem. No, bueno, la coneixia, evidentment, perquè la comunitat fallera en Oliva, al final... Tots. Exactament, exactament. Entonces obrim el plaç per a presentar-se. Que la gent es presentara, sí, qui volguera. I bueno, sí que és cert, el secreto a voces, és cert que estava ahí. I bueno, el dia que veguem el sobre, ja s'acaba el plaç i obrim el sobre i veguem Estefania, pues... Sorpresa no sorpresa, un poc, no? Al mateix temps que ojalà, veu, sí, no? Però és també l'ojalà i que bé, mira. Ja la coneixia. Clar. I a més, bueno, encara que no la coneixia personalment, molta gent m'havia parlat d'ella. Ai, que bé si ella fora, perquè una persona que viu molt les falles, molt implicada, així, que bueno, teníem moltes esperances sí. ahir depositades. Sí, perquè clar, quan acceptes el regnat de la falla de Plaça Escola Pia, de Reina de la Festa... No tens idea de... No, de fet, no estava ni en el pensament. Va arribar el dia de la teua demana com a reina de la festa? Exacte, damunt vaig arrastrar a tots els meus amics. I ho vas deixar ahí un poc sí. I clar, la sorpresa va vint després, imagina't. Sí.
Sí. Què vas pensar? Que podies portar-ho tot a la Vega o com estàveu? No, a veure, sabia que possible no era portar-ho tot a la Vega, perquè a veure, ja a nivell personal, encara que hagués sigut fet, o sigui, encara que hagués sigut possible... Com a agenda. Exacte, no, ja no com a agenda, sinó una implicació. No és el mateix dedicar-te només a una cosa que tindrà que estar en tot. Mm. Vale? Entonces, clar, sí que és de veres que... Bueno, vaig parlar en el Morrogle per a dir-los, mira, està passant això, vaig a decidir que sí, i bueno, me van ensenyar a comprendre, ensenyar a fer tot espinya, i a més, els pocs dubtes que a lo millor podia tindre, me van dir, endavant, nosaltres estem ahí per a tot, i com és que eres fallera de dos falles, de dues ciutats diferents, i conta'm la història, per amics, per afinitat... Pues, a veure, jo, bueno, com te deia, jo estic en la comissió de la Mar, vale? La Mar, pues, mos vam agermanar en Escola Espies. Uh-huh. Entonces, per a mi, a banda de que, bueno, hem estat en ofrendes, compartint, vaig tenir una connexió també molt, molt especial en Jesús Chabeli, uh-huh. I quan vam fer falles així en setembre, en Gandia, ma abuela feia 15 dies que havia faltat. Uh-huh. I Jesús me va dir que, bueno, va vindre a buscar-me a la tenda, me va dir que anava per les tratxes de Fallera, que al seu costat on fora falta i que tenia el seu recolzament i tot. I clar, vaig parlar amb els meus amics i dic, ostres, m'ha dit això, però jo no sé si estaré preparada, perquè jo eixia de casa amb abuela o tenia tot en casa amb abuela. I va ser els meus amics me van dir, si tu eixes, anem tots darrere. I clar, després d'això, pues, no podia fallar-li a l'any següent a Jesús. Mm, te ho va proposar. O sigui, era com que es devia... Mm-hmm. És de viatge. Mm-hmm. Però bueno, canvia tot per complet. Sí. I s'ha anomenat la Fallera Major d'Oliva i arriba el dia de la teva presentació. Sabem que tens molta afinitat també a la Fallera Major de Gandia, amb Marta. Sí. Marta Millet, que també va estar acompanyada de tu el dia de la seva presentació. És a dir, ahir ha sigut un mutu i en una mateixa comissió. Mira que casualitat, eh? Però ahir esteu les dos. Com va ser aquest dia, el dia de la teva presentació? Pues va ser super, super, super especial. Que també tinc que donar les gràcies a Junta perquè també van passar coses que no m'esperava ni per a Somo. Va ser molt, molt especial i Marta, recordo quan va pujar al escenari que va dir estic més nerviosa avui que el dia de la meva presentació. Super, molt, molt. La veritat és que tenia que ser este any. Uh-huh. Tenia que ser este any. Clar, després de tants anys sense presentació a Oliva, este any comença un nou projecte en tu, a més en una nova presentació. Heu canviat alguna coseta o heu canviat alguna coseta o heu mantès un poc el format dels anys anteriors? Sí, com el dic, som una junta nova i no podem estar innovant de bones a primeres. Primer tenim que ensenyar-nos i quan tinguem un poquet més, tal volta innovarem alguna cosa, però no ho sé, de moment m'agrada com pense que a tots ens agrada com tenim muntat la presentació o els diferents actes i bueno, no anem a fer grans canvis. No, en principi no, però bueno, Tempo al tempo, sí. De moment ja heu viscut... Pues queden anys. Heu viscut ja la crida, les paelles... Però quin acte dintre de la Setmana Fallera o proximitat a la Setmana Fallera espereu les dos amb més ganes i que heu viscut ja a Oliva i bueno, que teniu allí tanta tradició? Volem que la gent conega un poc el que se fa, lo que se fa allí a Oliva i que ho vengueu bé perquè la gent s'apropi i ho conega. Sí. Bueno, perquè ja les hem passat, no? Però les paelles jo pense que és un dia... Brutal. És molt especial, és un dia que estem tots els fallers, és el primer acte realment multitudinari, mm-hmm. on tots... I n'hi ha un ambient d'alegria, de ganes, de germanor, és el anem allà. Pistoletazo. Anem allà, sí, mm-hmm. sí. Ens agrada molt que arriba este sí, dia. Sí, sí, sempre. Sí. Mm-hmm. Després... Per a mi, bueno, jo penso que tots tenim això, no? Tenim la volta el 16. El 16, perquè realment les falles a Oliva comencen el dia de 7 oficialment, no? El 16 bueno, és la planta, no? El 15 és la planta. El 15 és la planta. El 15 ja comencem, però nosaltres tenim en Oliva tenim un acte, que és la volta el 16, i així van tots els càrrecs de totes les comissions. Sí. Anem tots vestits, mos reunim. Sí. I anem vestit de faller? Sí. És de vesprà i anem a visitar a les diferents comissions. Ah, val. La Fallera Major i la Junta Local va a... Totes les reines de totes les comissions. De totes les comissions, sí. Aneu a visitar totes les falles. Bueno, clar. Clar. Els apoteòsics. Sí. Jo, per mi, és la volta al 16 en Oliva, dins del Montfaller, és molt tradicional. Mítica. I
Clar, són coses que nosaltres desconeguem i que ens agrada saber perquè la gent no coneix i és molt interessant, no? Clar, l'any passat, jo recordo particularment l'any passat que va ploure, no es va poder fer la típica volta del 16, elles no van poder, o sigui, ella perquè estava en l'acord, Junta Local i Fallera Major d'Oliva i l'acord de... van fer la volta del 16, però d'una manera més light. I de la meva comissió van fer una volta extraoficial, alternativa. Quina comissió és, Ramona? Institut, molt tradicional a la ciutat d'Oliva. I també, és que no podíem deixar de fer-la. Bueno, este any esperem que no plogui, diguem que portem els saus a Santa Clara, jo no sé a Oliva, però allí a Sant Antoni, no? A la Mare de Déu del Rebollet... No, i també tenim també el nostre convent de Santa Clara i anem també a portar-ho, i els farem una visita. Tu tens les gallines... Tot el que fa tot falta. Dia de set sí que teniu els premis, no? Ser el primer dia d'oficial, teniu els premis. Tenim l'ofrena i a continuació els premis. I el dia 18 teniu... El dia 18 és un poc, cada comissió té la seva festa. Dia del barri, correcte. I això, hi ha qui aprofita per visitar a tres comissions, n'hi ha qui fa festa en el seu casal. La seva carpa. Aixina que, és un poc... En algunes hi ha paelles, també, o sigui, que ja s'has començat també a agarrar... L'activitat, l'agenda fallera no para. No para. Imagina que també tindreu el dia 19... Processó, Sant Josep, ahir tampoc pareu, no? Desfilades, per el matí, mascletades teniu també? Mascletades també, sí. Teniu setmana de mascletades de setmana fallera, no? També, ahir estem. Un any que cau cap de setmana, fem habitualment una mascleta ecològica, infantil, que estan implicats tots els xiquets de... Globus o...? Sí, correcte. I també és espectacular. Que també si poden vindre que vinguin a veure perquè és espectacular. I amb botelles de plàstic, no? Botelles de diferents tamanys, de marratxes també. Clar, cada una... El colpejar fa diferents sorolls i entonces... De fet, tenen una partitura musical. Sí. Està tot molt organitzat. Gràcies a les escoles també d'Oliva, que s'impliquen molt. Bueno, jo crec que una setmana apoteòsica, no? Ah, sí. És no parar. I ara, este any, ho veureu les dos per primera vegada d'una forma més especial. Com a presidenta Ramona per primera vegada, Estefania Fallera Major d'Oliva, i unes falles d'Oliva que estan seguint conegudes ara mateix a nivell ja internacional amb el seu faller major de la comissió Casa Alonso, que també entrevistarem i que ha sigut un revulsiu. Ha donat a conèixer a Oliva i a les seues falles. Quina és la vostra opinió, Ramona? Comencem per tu. Pues mira, jo penso que aquestes coses les hem de prendre amb normalitat. És que no n'hi ha més, ja està, amb normalitat. Em va agradar molt el comentari que va fer Javi el dia de la seva presentació, que és la il·lusió d'una persona, i ja està, i això és el que compta, el que tingues ganes, il·lusió, i el que portes amb orgull el càrrec, sigui el que siga, i ja està, no necessites més. Jo crec que millor dit impossible. Estefania, què penses tu? Jo és que penso igual que Ramona, i les paraules que va dir Javi el dia de la seva presentació és així, no? O sigui, no depèn d'un gènere ni depèn d'una raça. O sigui, és un sentiment que tens i que realment... Moltes voltes diuen, no, és que es fallés. No, és un sentiment que tu tens, que te corre per la sang. Entonces no tens per què distinguir entre home, dona... O sigui, tots som iguals, és una festa que damunt és una festa cultural en la que demostrem les nostres arrels. Entonces no n'hi ha que fer aquestes distincions. I ara ve la pregunta, Ramona. Què te pareixeria a tu tindre a Javi com a faller major d'Oliva, que no s'ha donat el cas en ninguna població de la Comunitat Valenciana? Ahí ho deixem. La teva opinió és valuosa perquè estàs al front de la Junta Local, clar. Jo pensé, mira, tots, el món, 50% homes, 50% dones, ahí estem, no?, més o menys. No sé, no... No anaries el vistiplau? Per què no? No, vaja, no tinc...
Hi ha que canviar... No crec que se me plantejarà cap impediment. Torne a dir, respecte, il·lusió, orgull per portar el càrrec. Ja està. Mm-hmm. Imagina que donaries el suport, però hi havia que canviar estatuts o hi havia que modificar algun tipus de... Doncs la veritat és que no sé, tindríem tal volta que estudiar-ho, però bé que, per exemple, la falla Casa Alonso està... Bueno, per tant, també normalitat. És que jo penso que al final és això, normalitat. No tenim que fer grans os ni res de tot això. Normalitat, penso. I disfrutar, perquè ells diuen que hi ha que gaudir-ho. Clar. Sí. És que, com diu ella, això és un sentiment que tens. I si... Demostra-lo de la manera que tu pugues o cregues més convenient i si el veus, no tot el món tampoc té ganes de tindre càrrec, no? Perquè n'hi ha gent que és més... O, no li agrada estar a primera plana tal volta. Bueno, pues, tan respecte... O... Sí, correcte. Escolta, el que tinga ganes... Endavant, clar. Ja la última pregunta per a tu. Bueno, ja sabem que ella té molt bones relacions amb la ciutat de Gandia, però Ramona, quina és la relació que té la Junta Local Fallera d'Oliva amb la Federació de Falles de Gandia? Teniu bona relació? Hi ha un ambient de col·laboració? Sí, bueno, nosaltres, les Falles d'Oliva, sempre també ens hem recolzat en alguns premis que donem en què el jurat vinga de Gandia. O sigui, que nosaltres sempre hem demanat esta col·laboració amb les Falles d'Oliva. Ai, de Gandia, disculpa. Amb Telmo, bueno, circumstancialment també el conec per qüestions de treball, així que hem estat... Sí. Hem estat... No el coneixia abans, no? Però mira, ell també té molta relació amb Oliva perquè ell treballa, és cap d'estudis al Conservatori de Música. Així que, bueno, estem ahí tots, no? Entre elles dos que també... Que se coneixen i tenen clar, relació totes, vosaltres tot, també. Clar, tot això porta, bueno, que estiguem ahí, que tinguem relació, que siga fluida, que siga bona. Sí, bueno, sí. Pues millor impossible per a la germandat, no? Clar, i jo penso que al final Falles de la Safor, pues Gandia, Tavernes i Oliva, i tenim també que tirar endavant. No hi ha que deixar de banda a Xeraco, també te falles. Ah. Xeresa, en este cas, també. És a dir, que a poc a poc, ah, però pues és sí, que no, sí, però... Sí, estan obrint-se ahir, també. La Safor està obrint-se. Està moguent-se, molt sí, bé. Sí. Estefania i Ramona, moltíssimes gràcies. A jo, l'únic que vos demane, abans d'acabar aquesta entrevista, és que mireu a càmera i convideu a tot el món que a Oliva hi ha falles, que hi ha molt bones falles i molt bons fallers. Així que ahí teniu la vostra càmera per a convidar a tot el món. Bueno, Estefania. Jo res que dir, pues, lo que he comentat, que n'hi ha actes que són poc coneguts però que són espectaculars i que sí que tot el món vinga a conèixer-los i a disfrutar d'ells i veure com tot el poble, no sols fallers, sinó tot el poble s'implica a la festa fallera i fa per a que siga molt acollidora. Les falles també estan al carrer, les portes dels casals estan obertes, així que benvinguts a tots i esperem veure-vos pronte. Bueno, hi ha que dir que Oliva, a banda de les falles, té multitud de festes. Ah, sí. Moros i cristians, Fira d'Oliva, sí. Fira del Motor, festes del Rebollet, festes de Sant Antoni. És a dir, jo penso que Oliva és un dels pobles de la Comunitat Valenciana que més festes fa i té... Jo tinc que dir, a mi em pregunten a vegades, ai, i teniu falles? Sí. I teniu moros? Sí. I teniu Semana això? Santa. I sí, jo també. Dic, mira, sabeu el que tenim en Oliva? Ganes de festa. Moltes ganes de festa. Dient, sí. Dient que Denia era un dels pobles que més festes té a tota Espanya. I crec que Oliva no es queda curta. Estem tot el que hi hagi que celebrar, Oliva ho celebra. Sí. Sí, no hi ha sí, problema. Sí, sí. No. Ramona i Estefania, moltes gràcies. Bones falles, que ho passeu molt bé. Que gràcies. Gaudiu a tope. Que estarem en contacte amb vosaltres per a que ens conteu com han anat aquestes falles, però que se ho passeu molt bé, que no ploga, per l'amor de Déu, sobretot això, i que gaudiu de la festa. Com gràcies. Sols fer-ho vosaltres. Gràcies. Gràcies. Bona nit. A tots vosaltres, gràcies per estar una vegada més així al casal la setmana vinent. El proper dia estarem de nou així per a contar-los tota l'actualitat fallera a Telesafor, al casal, a la televisió de Gandia i Comarca. Recorden també per streaming telesafor.com. Bona nit. Fins a l'altre. Adéu. Te preocupa la lluvia i el frío en Fallas.
La Llar del Fil te presenta el mantón calentito con la tela que repele el agua y nuestro chubasquero transparente que cubrirá tu falda para que solo pienses en disfrutar y lucir tu traje de fallera. Somos fabricantes de cancanes, enaguas, pololos, delantales chocolateros, toda la lencería regional que te acompañará en los actos de nuestra fiesta más grande. La Llar del Fil, una empresa familiar de Tabernes de la Valldigna, dirigida hoy por la tercera generación, siempre innovando sin dejar de lado la esencia de la indumentaria tradicional. La Llar del Fil ha patrocinat el Casal.